Bé, doncs 27 de setembre, dissabte a la tarda nit, a 9:15, representa la primera obra del concurs de teatre d'aquest any, aquest 38è concurs. Venen el grup teatral La Igualtat de Gavà, és la primera vegada que venen, l'obra de teatre 5 hores con Mario, en castellà, i bé, que doncs és un drama que veurem treballar doncs a la Sílvia Mercè amb el nom de Carmen Sotillo i sota la direcció del senyor Josep Maria Ferrer. Endavant. Están hechos
caña de azúcar y así. Oye, que la mayoría de ellos son boxeadores, Mario, ya lo sabes. Desengáñate de una vez, Mario. El mundo necesita autoridad. Autoridad y mano de obra. Qué manera la tuya, que me sacas de quicio. Mira, con la mano en el cuerpo. ¿Tú no crees que una poquita de inquisición nos vendría al pelo en las presentes circunstancias? Oye, lo pienso muchísimas veces, que si la bomba atómica la perfeccionasen de tal manera que pudiera distinguir, que ya sé que eres un abogado, bueno, y mandas eso a los que no tienen principios, oye, el mundo quedaría como una balsa de aceite, ni más ni menos, ni menos ni más, que es lo que yo siempre he sostenido. Lo mismito del corazón. Pom, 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 como desbocado. No te puedes hacer una idea. Los principios, los... No podía ni menear un dedo. ¡Que ni árboles! ¡Fíjate con los que arriba! Solo el rumrum de sus palabras. Cerca, cerquísima, prácticamente encima, que era como estar en las nubes, una desorientación. Y él me abrió la puerta, y muy suave, baja, y como sonámbula bajé. Nos sentamos al suelo, detrás de una mano. Muy grande, nos tapaba desde luego. Y figúrate, a esas horas, el día de la voz, ni un alma. Y si yo estoy en mis cabales, ¿de qué? Y Paco insistiendo, aquí donde me ves, que parece que lo tengo todo. Estoy solo, Mencho. Pobre, otra vez. Pero conmovida de veras, Mario, como si no supiera decir otra cosa. Y él, entonces, empezó a abrazarme y a estrujarme por el suelo. Y me decía, ¿sabes lo que me decía? 25 años soñando con estos pechos pequeños. Cada vez más frenético. Figúrate que como fuera de sí, que me rompió la ropa y todo. Pero yo no era yo. Que le rechacé, te lo juro. Uy, recordé a nuestros hijos que en este momento me vinieron las puertas, porque estaba completamente sin voluntad. Pero le paré los pies, que se debió quedar claro, que me caiga muerta si no esperaba. A saber tú, tú con Encarna en Madrid. Perdona, perdóname, María, no quise decir eso. Pero no pasó nada, nada de nada. Debes estar tranquilo, que le recordé a nuestros hijos, o a lo mejor fue él, ya ni me acuerdo, pero para el caso es lo mismo, que me quitó la palabra de la boca. Que ni hablar podría, que estaba como desquiciada. Mario, tienes que hacerte cargo, oyes, solo quiero que me comprendas. Aunque hubiese hecho algo malo, yo no era yo. Puedes estar segura que la persona que estaba allí no tenía nada que ver conmigo. Pero no pasó nada, nada de nada. Y si Paco no hubiera reaccionado, hubiera reaccionado yo, ya me conoces. Pero en fin,
mirar como a él le contestó, tía. Y aún los ojos que daban miedo, Mario, que echaban chispas. Pero dijo, somos dos locos, Carter. Discúlpame. No quiero perjudicarte. Y se levantó. Y se levantó. Y se levantó. Que yo avergonzada. Sí, así fue. Bien día fue. Pero lo importante, Mario, es que no pasó nada. Mario, tienes que creerme, ¿oyes? Es mi última oportunidad. Compréndeme. Y si tú no me crees, yo me vuelvo loca. Y si te quedas ahí parado, es que no me crees. Mario, es que no me estás escuchando. Te estoy hablando con mi corazón en la mano. Para mí, que me perdones, es cuestión de vida o muerte. Mario, aunque solo sea un segundito, no me vayas a confundir con mi hermana. Me altera solo de pensar. Ya ves, Julia, una cualquiera, con un desconocido, con un italiano en plena guerra que no tiene perdón, Gali. La diferencia con Paco, que perdería la cabeza y todo lo que quisieras. Pero en resumidas cuentas, un caballero. Mario, Mario, anda, mírate un poquitín, por favor. No te quedes ahí parado, que parece que no me creerás. Mario, te doy mi palabra de que yo solo he sido para ti. Te lo juro, Mario, te lo juro, mírate. No tengo nada de qué avergonzarme. Que me ponga si no es verdad. No te encojas de hombros. Anda, Mario, por favor, que lo pido de rodillas. Que no puedo. Que no puedo más. Anda, Mario, mírame, oh Dios, te lo juro, que me vuelvo loca. Me vuelvo loca, Mario. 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 Molt bé, doncs ens anem a aquesta primera obra de teatre d'aquest 38è concurs, precisament l'obra número 383, i ha vingut doncs un grup de Gavà, que és la primera vegada doncs que han estat aquí a Piera, i més a més doncs un concurs. Eh? Mm. Parlarem amb la vídua, la senyora Carmen Sotillo. Sí, però
també, doncs, per què no, Sílvia Mercè, no? Sílvia Mercè, jo em dic Sílvia Mercè, però interpreto el paper de Carmen Sotillo, la vídua del Mario Díez Collado, i bueno, un paper, pues, amb una miqueta de pes, perquè estàs aquí sola, però molt agraït. Molt agraït, molt emotiu i molt maco, de fer. S'ha de tenir, doncs, unes facultats molt grans per memoritzar una hora i mig de text, una cosa després de l'altra, sempre, doncs, amb l'ordre. Hi ha d'haver-hi, doncs, algunes més privilegiades, però jo penso que no tothom ho pot fer-ho, eh? Home, jo crec que amb esforç la gent pot fer moltes coses. El que passa que és això, s'ha de tenir memòria, i molt d'esforç i molta tenacitat, i sobretot tindre gent al voltant que t'ajudi, que et recolzi, que et digui, vinga, avui anem a repassar, i quin tros és el que portes pitjor, i anem a repassar-ho, Sílvia, anem a fer-ho, i fem un altre. Això jo crec que és molt important per la persona que està aquí, sigui un monòleg o una obra de teatre amb més gent. Quants mesos o quants dies per aconseguir aquesta obra? Déu-n'hi-do. Vam estar bastant de temps. Ara no podria dir exactament quan, perquè, clar, no recordo, però hem estat mesos assajant i repassant i estudiant i tela. Sí, bastant de temps. Bé, el text és en castellà, encara que parles que, doncs, el català també deu ser una dificultat afegida, memoritzar, doncs, tot en castellà. I bé, situat també, doncs, amb aquesta dificultat també de... amb fills, no?, i una vida una miqueta més tancada o més difícil que no pas ara, no? Home, sí, la veritat és que sí. La veritat és que el fet de que sigui... Bueno, de fet, a vegades el castellà costa una miqueta més perquè, com jo soc catalanoparlant, a vegades penses i sents tot en català, no? Però, bueno, suposo que és com tot, és com sortir i dir, em canvio la pell, no? I vaig intentar, pues, almenys disfrutar, i per mi disfrutar és molt important. És creure't el paper i, doncs, interpretar, doncs, tot això, eh? I disfrutar-ho. Al final també ens quedem una miqueta sorpresos, i parats, que tots tenim un petit pecat, oi? Un petit pecat per amagar, inclús la Carmen Sotillo, que és tan devota i tan... I que critica tant els altres i que no deixa passar res, sembla mentida. Són superdiferents els dos personatges. El Mario és una persona d'esquerres, una persona oberta, una persona diferent, i ella no, tot el contrari. Vull dir, filla de franquistes, molt tancada, molt del que diran, molt del que fan... Això potser ha sigut més dificultat per mi, eh? Però vaja, mica en mica. Molt bé, doncs la representació ja està feta, eh? La caixa és el que menys problemes porta, no? Per això el Mario. El Mario no diu mai res, mira que el portem amunt i avall, i ell ni es queixa, ni es mareja, ni res. Molt bé, està ben callat aquí, i bé, doncs un escenari, doncs, és tan simple, no? Que en quatre cadires i així ja dona la sala d'estar. A vostè, sí. És un escenari a vostè, i és un escenari pues, pobre, perquè realment tampoc, con los articulitos del correo y las novelas publicadas, no donava per més. No donava per més. Però bé. Molt bé, doncs, Sílvia, gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Felicitats per la memòria, perquè aquest programa tan extens, que és immens, una hora i mitja aquí parlant, un monòleg tan fantàstic per molts anys. I moltes gràcies. I ens veiem. Espero que ho hagueu disfrutat. Gràcies. Molt bé, doncs parlarem amb el director, el senyor Josep Maria Ferrer, que li estava comentant. Aquesta obra per què surt? Perquè té moltes ganes de fer-la? Per quin motiu surt? Bé, és una obra que fa molts anys que la volia portar a l'escena. Recordem que és una obra que està basada en el llibre de Viles, és un dels, diríem, d'uns dels 100 llibres millors d'aquests últims anys. Llavors és una obra que, no sé, vull dir, és aquelles que venen de gust de fer-la, i un dia dius, la fem? I ja està, vull dir, senzillament així, vull dir, no hi ha hagut cap cosa concreta ni res. L'havia portada molts anys pel món, doncs,
la Rola Herrera, sí. Últimament l'ha fet a l'Itàlia Millán, però no l'he vista mai amb professionals. Però bé, vas agafar el guió, la llegeixes, intentes fer un muntatge com més o menys tu creus, perquè cadascú fa el seu muntatge, i bueno, ens feia molta il·lusió fer-la i bueno, l'hem fet, vull dir, no és així senzillament. Molt bé, ara de moment només porteu aquesta obra o en porteu més? No, aquest moment portem aquesta obra. Ara comencem el mes que ve, és ja Les amargues llàgrimes de la Petra Funcant, que si anem a muntar i l'any que ve ens accepten, intentarem mirar una altra vegada. Queda un any encara. Sí, per això no va, no? Després preparem dues, però bueno, vull dir, d'entrada aquesta sí que la comencem ara a fer. Molt bé, per les festes de Nadal també preparant els pastorets i aquest, tot. Aquest any, desgraciadament, no. No perquè el centre cultural, nosaltres som del centre cultural de Gavà, doncs degut a tenir que fer obres i està una mica obsolet, interessadament, doncs, fer pastorets amb tants crions de gent a l'escena fa una mica de por, i aquest any hem optat per això. Si ens arriben els calerons, hem de fer obres, però mentrestant tindrem que tancar els pastorets. No ho sento molt, però serà que és així. Em sap molt de greu, molt, perquè porto 25 anys tenint 5 pastorets. I està molt de molt, però... Bueno, primer és també la seguretat, eh? Sí, sí, perquè clar, pensem que fent pastorets surt foc de terra, vull dir, bueno, ni que si es paga el dimoni amb sorra, puja, baixa, i surten molts crios, llavors tens una mica por, que hi ha coses que es tenen que arreglar, llavors la seguretat és el primer, i això no volíem pas evitar-ho. Molt bé, doncs, senyor Josep Maria, gràcies per estar a Piera en el concurs de Teatre Amateur, i bé, ens veurem doncs, a la Cloenda, i mentrestant, doncs, a portar sí, no, aquesta... el que sigui per endavant. Eh? No, intentarem fer-la un parell de vegades més, si hi ha un compromís per fer-la, si acabem de tancar-ho, i bé, doncs, disfrutar, i mentrestant assajarem l'altre, i nosaltres puc dir que estem molt contents, jo particularment, he vingut a Piera, perquè, en fi, tinc coneguts aquí, de quan inclús treballava, venia aquí amb uns clients i tal, vull dir, tinc coneixença de Piera, i em fa molta gràcia venir a actuar aquí dalt, eh? Molt bé, i molt doncs... contents, i molt contents pel tracte que hem rebut de vostès, a tots vostès. Doncs igualment, contents d'haver-los vist el seu treball. Gràcies, molt agraït. Disposar sempre que vulgui, ja ho saben.